Alegria, nostàlgia, resignació, sentiments contradictoris són els que ens desperta l'exposició Pel febrer, Carnestoltes hem de fer, un recull de tots els ingredients del carnaval que enguany estem vivint de manera molt diferent a causa del coronavirus. A la mostra, que ocupa dues plantes del Castell del Cambrer, hi podem veure disfresses, banys de festa, àpats farcits de colesterol o quilos de confeti. Tot ben posadet, seguint un recorregut amb plafons que ens detallen què se celebra cada dia durant el període carnavalesc. Està tot molt ben senyalat, cada pas, cada dia, el dimecres de cendra, el dijous gras, tot. I m'ha agradat. He fet fotos per recordar i tindre'ls dintre del meu àlbum, perquè la veritat és que és molt agradable recordar-ho i tenir present per la ciutat de Reus. I està bé que facin aquesta exposició per poder veure doncs, diferents anys que s'han fet diferents coses. Sí. I així recordes una mica com és el carnaval i pots disfrutar, encara que no hi hagi la rua. Està força bé perquè veus, sobretot a la planta de dalt, veus diferents coses d'aquests dies, el que s'hagués fet el divendres, sabte, diumenge, dilluns, que aquest any no es pot fer. M'ha agradat molt la mostra perquè hi ha coses d'altres anys pues que expressen el que eren els altres anys, encara que aquest any no podem fer-ho del tot normal. Sota l'atenta mirada de la figura simbòlica del rei Carnestoltes, reflex del cartell de carnaval de l'any 1979, els visitants van passejant pels records de la festa en un intent de mantenir viu l'esperit del carnaval. Tampoc hi falta l'escena de l'enterrament, plena d'ironies i sarcasme. Enguany, però, tal i com ens recorden els treballs que han participat al concurs de cartells, si ens volem disfressar ho haurem de fer a casa. I només ens queda resar perquè l'any que ve puguem celebrar un carnaval com els dels darrers anys. Així doncs, com a molt, els accessos a casa i dins la bombolla de convivència.